Ara procedirem a la inauguració oficial de la quarta edició del Seminari Internacional sobre Antisemitisme. Jo faré una molt breu intervenció i després ja faran les corresponents intervencions de les persones convidades en aquesta inauguració i jo prèviament a cadascuna d'aquestes intervencions faré una breu presentació de les persones. En la meva breu intervenció volia assenyalar el següent. És la quarta edició d'aquest Seminari Internacional sobre Antisemitisme. Com deia ara fa una petita estona en la presentació de l'exposició La Shoah, què, qui, com, quan, on i per què, ha contribuït moltíssim tant al fet divulgatiu de fer exposicions com al fet mateix de fer aquest seminari, el fet que en l'any 2006 s'aprovés en l'Estatut de Catalunya un article en el qual feia referència, concretament a l'article 40.8, feia referència específicament i particularment a l'antisemitisme. És un fet habitual arreu d'Europa que es parli de l'antisemitisme com un tipus de racisme singular o com un prejudici diferenciat, quan parlem de racisme, homofòbia o sexisme, com un tipus de prejudici diferenciat, perquè té unes particularitats que fan que o es tenen en compte o mai quan s'aborden no es pot treballar en les polítiques públiques de forma eficaç. En aquest quart seminari hem volgut mantenir unes característiques, perquè cada seminari hem de fer coses diferents. En aquest cas, per exemple, la sessió de demà al matí és una sessió dedicada específicament al prejudici antijueu en la cultura i les arts. Estaran entre nosaltres la professora Ana Bejarano, Rosa Sala Rosa i Xavier Antic, que des de la literatura, des de la música i des de les idees estètiques treballaran i ens explicaran com aquest prejudici també ha arribat a la cultura i les arts. Demà per la tarda hi haurà, després d'una conferència, una taula rodona i de fet és el primer cop en la història del nostre país que totes les principals entitats antiracistes del país aborden en una taula rodona específicament el tema de l'antisemitisme. Fins ara s'ha abordat com un tema més entre altres, però específicament. De fet, ja vam fer un precedent, que en aquest cas no amb les entitats catalanes, sinó amb tots els grups parlamentaris del Parlament de Catalunya. Tots ells van participar en una taula rodona aquí mateix al CCCB. Per tant, sembla que és un edifici que ens acompanya positivament per fer primícies com aquestes, i una taula rodona en la qual tots els partits polítics, per primer cop abans d'unes eleccions i abans d'una campanya electoral, també van parlar de la seva tasca i de la seva acció que volien fer en el nou Parlament de Catalunya que s'endega en aquests moments. I avui, he deixat el dia d'avui per presentar-lo ara, en primer lloc tindrem una conferència del professor David Patterson, que ha escrit més de 30 llibres sobre l'antisemitisme i sobre l'Holocaust. El senyor Marc Carapez parlarà d'un fenomen específic, és a dir, veure com les arrels de l'antisemitisme de fet estan molt llunyanes, però específicament les contemporànies hi ha un lligam entre el segle XIX, XX i XXI. El senyor Malte Holler parlarà d'un projecte educatiu molt important que s'està fent a Berlín i a Alemanya, que és com en una societat multicultural el tema de l'antisemitisme i de l'Holocaust s'ha d'ensenyar d'una altra manera. I també a la tarda parlarem de la judeofòbia en el país on hi ha la principal en el sentit de numèricament majoritària comunitat jueva avui en dia a Europa, que és França. I per últim es parlarà de com l'antisemitisme, en aquest cas per Matthew Three, un escriptor, ens parlarà de com l'antisemitisme està de forma transversal en totes les ideologies polítiques. Dit això, jo simplement afegir que l'enfocament d'aquest seminari, perquè a vegades hi ha coses que les fem nosaltres de forma implícita i potser cal explicitar-les, en aquest cas aquest seminari segueix el que podríem dir la teoria comunicativa de Habermas, que probablement deu ser el pensador europeu viu més important que hi ha en aquests moments en el segle XXI, i Habermas precisament ell veu
del que va ser la teoria crítica o l'enfocament dialògic o l'escola de Frankfurt, que tots els membres de la primera generació de l'escola de Frankfurt, tots eren pensadors i autors jueus. Per tant, fins i tot l'enfocament amb el qual hem estructurat i pautat aquest seminari té també aquestes arrels jueves. I aquest enfocament dialògic vol, i per això ho estem aplicant, que hi hagi participació, que seríeu vosaltres com a assistents i públic, tant acadèmics i universitaris com ciutadans i ciutadanes de peu que simplement teniu motivació, interès i preocupació i us voleu ocupar d'aquesta temàtica. És el que, no puc deixar de referir-me a la meva professió com a professor de ciència política, en la metodologia de l'anàlisi de les polítiques públiques parlem de que les coses es poden fer top-down, de dalt cap a sota, o es poden fer bottom-up, de sota cap a dalt. L'enfocament que estem aplicant en aquest seminari justament és el de bottom-up, és a dir, des de sota cap a dalt, perquè és tota la comunitat de ciutadans i ciutadanes les que ens hem de preocupar i ocupar d'un dels prejudicis que hi ha a casa nostra. En quant a prejudicis ètnics és el tercer prejudici més arrelat i en quant a història és el prejudici més antic de la història d'Europa dels que es coneixen. Per tant, no em resta més que donar la paraula a les persones que parlaran ara. En primer lloc, la professora de Sociologia de la Universitat de Barcelona i membre del grup, al igual que jo mateix, membre del grup d'investigació del CREA, que és un grup que treballa les desigualtats socials i en relació amb una societat multicultural, la professora Lena de Bottom. Molt bé. Gràcies. Bon dia a tothom, Boker Tov. Primer de tot, tal com comentava Xavier Torrents, fer una avaluació positiva d'aquests 4 anys, 4 edicions ja que portem de Seminari Internacional sobre Antisemitisme i Judeofòbia, donat la diversitat de ponents que hi ha hagut en aquestes 4 edicions. Aquest mateix seminari compta amb la presència d'una pluralitat de científics d'origen americà, francès, alemany, britànic, de casa nostra, etc. Agrair, evidentment, en nom també del Centre de Recerca CREA i de la Universitat de Barcelona la iniciativa que ja aquest quart any de la Fundació Baruch Spinoza per impulsar aquest seminari, així com també el suport que des dels inicis l'Ajuntament de Barcelona va manifestar i la Generalitat de Catalunya. El seminari ha esdevingut a dia d'avui un dels principals referents, podríem dir, acadèmic, tant a Catalunya com inclús a l'estat espanyol, en matèria d'investigació i de divulgació de debat científic sobre el tema d'antisemitisme. Un fet molt poc visible, molt ocult i molt poc tractat. Valorar positivament l'exposició de la Shoah, de què, qui, com, quan, on i per què, que té lloc al CCCB, que acull aquesta exposició i aquest seminari, perquè posa en valor la pedagogia sobre els drets humans i l'educació sobre l'Holocaust. Perquè a dia d'avui parlar de l'Holocaust encara és important i és vigent. Estem parlant d'un genocidi singular en la història i en tot el món, que ens obliga a actuar contra l'antisemitisme que avui en dia encara és present a tot arreu del món. L'exposició ens revela un fet que és esfereïdor en meitat del segle XX, que és l'assassinat de més de 6 milions d'europeus. Evidentment, 2/3 dels jueus europeus d'aquell moment. Diem singular perquè justament l'objectiu va ser erradicar del planeta tota persona jueva, no era un fet només europeu. Per celebrar el seu triomf, de fet, Hitler el que volia era, dins de la ciutat de Praga, el museu que tenim del poble jueu, Hitler, la seva intenció era museïtzar aquesta comunitat per
representar la seva victòria. El que ell volia realment era crear el museu exòtic de la raça extingida. Avui és el Museu Jueu, quasi va aconseguir el seu propòsit a Europa i Praga conserva un dels cementiris jueus més antics d'Europa, malauradament per aquest fet tan desgraciat. El prejudici, per tant, no és nou, el que avui en dia coneixem. Perdura en el temps. Com feia referència Xavier Torrents, és un prejudici bimil·lenari o més. És el tercer, a dia d'avui, és el tercer prejudici més fort a l'estat espanyol envers els jueus. És un prejudici que per dades de les enquestes del 2015 de la Lliga Antisemitisme ens parla també d'un prejudici que creix. I és per aquest motiu que és important de fer pedagogia i educació sobre aquest prejudici i aquesta discriminació. De fet, com també feia referència Xavier Torrents, l'article 40.8 de l'Estatut de Catalunya convida els poders públics, i en aquest cas a la universitat de la que jo soc membre d'aquesta comunitat, obliga a fer polítiques públiques actives per a l'erradicació d'aquest antisemitisme. La forma que des de la universitat podem contribuir-hi és portant a terme recerca d'excel·lència, que visibilitzi, evidentment, el nou antisemitisme, però específicament com podem erradicar o reduir aquest prejudici. I aquest és el compromís que des de el CREA, el nostre centre de recerca, el tenim molt present. No només fer un diagnòstic, sinó una transformació. I això és urgent de fer-ho, ens trobem amb un augment del discurs de l'odi envers moltes comunitats, d'on la comunitat jueva no s'escapa. De fet, avui en dia encara els prejudicis cap als jueus ens indiquen que són poderosos, avars, conspiradors, tancats, dominen els mitjans de comunicació, dominen l'economia, controlen els governs, etc. De fet, ja que el seminari aquest any, l'orientació també que té és fer menció a les arts, la cultura, etc., no està de més recordar des de l'art, des de les diferents arts, com han plasmat i han recollit aquest fet. Per exemple, Shakespeare, quan ell mateix va caracteritzar el mercader de Venècia en aquesta obra, va fer ús d'aquest prejudici. La ciutat anglesa el va entendre perfectament, el prejudici, malgrat fer 2 anys que no existien jueus de forma visible i normalitzada a la societat anglesa. Tot i amb això, la societat anglesa el va entendre perfectament. I això és perquè el prejudici existeix i està latent i no necessita el prejudici per estar viu d'estar en contacte amb el grup diana. Pot viure perfectament aïllat i separat. De fet, l'art ha plasmat en numeroses ocasions aquest prejudici de forma excel·lent, ja sigui per denunciar-ho o simplement per reproduir-lo, esdevé un important mecanisme de difusió. Així, per exemple, durant el nazisme, que té tota una gran empresa de difusió i de difamació, dissenya les caricatures antisemites fent-se eco de l'estereotip ja plasmat en moltes obres mitjavals. Aquestes obres mitjavals les recullen a través de la figura de Judes. Quan mirem aquestes obres de l'art mitjaval sobre Judes, veiem normalment un ésser desagradable, fosc, amb el nas punxegut, les dents ennegrides, etc. És a dir, una imatge que ha perdurat durant segles en l'imaginari col·lectiu de les societats europees i a nivell internacional. De fet, per exemple, una obra molt important, si no és mitjaval, però que també, com veiem, perdura, una obra de Leonardo da Vinci, si veiem l'Últim sopar, la figura de Judes surt retratat d'aquesta manera, una persona fosca en la que no inspira quan el veus massa confiança.
Anàlisis, evidentment, si analitzem aquest personatge de Judes, evidentment podem veure que la història ha distorsionat completament la seva acció i la seva figura. Per tant, aquesta imatge està en aquest imaginari col·lectiu present en el segle XXI. De fet, no ens ha d'estranyar com a inicis de l'any 2014 hi haguessin 18.000 tuits en molt poques hores antisemites a resultes de la victòria del Maccabi. Tampoc, per tant, ens ha de sorprendre, desgraciadament, atemptats com a inicis d'aquest any del supermercat Caixer de París. Per tant, davant d'aquest, i ja acabo, davant d'aquest augment del discurs de l'odi i específicament d'actes antisemites que estem vivint actualment, la ciència té un paper rellevant, que és visibilitzar el problema amb actes com el que avui i demà té lloc al CCCB, així com la definició de línies d'acció que permetin combatre a les diferents àrees de la societat tant la dimensió racional d'aquest prejudici, però sobretot la dimensió emocional d'un prejudici, que és la que és més difícil d'erradicar. Per tant, reiterar un cop més la felicitació per iniciatives com la d'avui i que puguem continuar a molts altres anys. Que la desaparició d'un seminari com aquest sigui perquè ha desaparegut un dia el prejudici. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Lina. Ara, en aquests moments, estava previst, com cada any ha estat així, la presentació per part del senyor David Grebler, que és el president de la Fundació Baroque Espinosa, que és una de les dues entitats organitzants, juntament amb la Universitat de Barcelona, d'aquest seminari, però aquest matí ha comunicat a la Fundació i a mi mateix que ha tingut un problema de l'avió, ell està a l'estranger i en el començament del seminari no podrà arribar a temps. Ha hagut un problema, ell estava a l'estranger i per un problema de l'avió no podrà estar entre nosaltres. Per tant, ara donaré pas al senyor Isaac Querub. Antes de empezar con con tu presentación, pues me gustaría decir unas palabras, porque la misma persona o personalidad de Isaac Querub reúne una serie de condiciones que, a mi modo de ver, yo lo resumiría con la palabra pluralidad o pluralismo en su propia biografía. Isaac Querub nació judío en un país musulmán, creció en un colegio laico y luego en la universidad, con sus dos carreras universitarias, Derecho y Económicas, las hizo en este caso en facultades de los jesuitas, con lo cual hay esa mezcla judía, musulmana, cristiana y laica, justamente es una expresión ya en su propia biografía de lo que sería la sociedad multicultural y las relaciones interculturales que deben tenerse en esta misma sociedad y país. Aparte, o junto con esto, estos datos biográficos, quiero añadir que es, y por eso ahora hará esta presentación, se ha invitado a Isaac Querub porque es el presidente de la Federación de Comunidades Judías de España y por lo tanto, como antes comentaba, no puede hacerse un seminario, a veces se han hecho esto, la profesora Elena o también Lola López, lo sabemos por la universidad, que a veces se hacen trabajos o acciones sobre colectivos en los cuales los colectivos no están presentes en la gestión de ese trabajo. En este caso, precisamente la principal disertación que ahora tendremos en esta presentación es precisamente de quien representa a la comunidad judía en España y además quiero añadir que también es presidente de Yad Vashem en España. Isaac Querub también es gobernador de la Universidad de Tel Aviv y patrono de la Fundación Baroque Espinosa, que es la fundación que organiza este acto. Yo creo que lo más importante será justamente que, bueno, tus propias palabras, pero yo quería expresar en resumir para este seminario tu biografía, esa pluralidad y esa educación plural, entre otras cosas porque es uno de los valores principales, el de la educación y el de la pluralidad. Muchas gracias, Isaac. Muchas gracias a ti, Xavier. ¿Se oye? ¿Está bien?
En primer lugar, quisiera, en nombre de la Federación de Comunidades Judías de España, agradecer a David Grebler y a la Fundación Baruch Spinoza la invitación a la Federación, porque, como bien decía Xavier, nosotros, la Federación, reúne al 97-98% de los judíos de España y, por tanto, mi misión es hablar en nombre de los judíos de España. Después quisiera destacar, como presidente de la Federación, el apoyo que este seminario recibe de los poderes públicos y, en particular, del Ayuntamiento de Barcelona. A mí me parece realmente extraordinario que en Cataluña los poderes públicos apoyen la difusión de lo que ha sido y es el antisemitismo y de lo que debe hacerse para combatir esa lacra, como cualquier otra lacra que afecte a los colectivos humanos. Así que mi más sincera felicitación al Ayuntamiento de Barcelona. La Federación de Comunidades Judías de España, como ustedes entenderán, somos especialmente sensibles a la divulgación de todo aquello que afecte al colectivo judío, pero también a las minorías, cuando se trata de carácter étnico o racial. Insisto y lo digo siempre públicamente y cada vez que tengo ocasión de hacerlo, el antisemitismo no afecta solo a los judíos, el antisemitismo afecta al conjunto de la sociedad. Y nosotros, créanme ustedes, no hacemos victimismo y no nos gusta el victimismo. El pueblo judío no ha sobrevivido a lo largo de tantos centenares o miles de años de persecución y de matanzas sintiéndose víctima o haciendo victimismo. Al contrario, nosotros intentamos ver la vida con optimismo a pesar de que la memoria pesa mucho. Pero ahí está la historia de la Shoah. Ahí tenemos, antes de entrar aquí hemos visto unos paneles que responden a muchas de las preguntas que suele hacerse la sociedad. Y de hecho, hablando de preguntas, recuerdo una encuesta que se hizo a nivel español hace algunos años, quizá 4 o 5 años, donde se decía que un 36% de los estudiantes españoles entre 15 y 18 años no querría tener a un compañero de pupitre que fuese judío. Y la verdad que llamaba muchísimo la atención. Dice, porque normalmente aquí en España somos muy, muy pocos. Y ese 36% de estudiantes probablemente, más que probablemente, nunca había ni conocido ni interactuado con algún judío. Entonces la pregunta es, ¿por qué ese antisemitismo? ¿Por qué ese odio a alguien que no se conoce? Y eso quizá nos lleva a otro relato, y además yo les sugiero que hagan este ejercicio con gente de su entorno, ¿no? Y les digan, les afirmen de que la culpa de la crisis económica en España o en el mundo es de los judíos. Que la culpa del paro tan elevado en España es de los judíos y de los ciclistas. Y que la culpa de la contaminación que padecemos en Europa o en España es de los judíos y de los ciclistas. Y que la culpa del terrorismo que padecemos en Europa es de los judíos y de los ciclistas. Y ustedes verán cómo les contestan. Y casi todo el mundo le va a preguntar, ¿y por qué de los ciclistas? Entonces, desgraciadamente, estamos acostumbrados a que el judío tenga la culpa de los males. Da la impresión que forma parte de nuestra cultura. Y ya lo decía un pensador francés de honda formación cristiana y socialista, Charles Péguy, nacido en el siglo XIX y muerto en los albores del siglo XX, él decía
y hay pire que un âme perverse, c'est une âme habituée. Hay peor que un alma perversa, es un alma habituada. Y yo creo que se trata de eso. Realmente tenemos que hacer un esfuerzo, y seminarios como este lo hacen, para divulgar sencillamente lo que es verdad y lo que es mentira. Y no parece normal que la sociedad se habitúe a una serie de prejuicios y estereotipos y que nosotros mantengamos silencio. Muchas veces yo comparo a los judíos a esos pajaritos que los mineros solían llevar en una jaula cuando bajaban a la mina para detectar si había gas grisú. Y ustedes saben perfectamente lo que ocurría cuando había gas grisú. Esos pajaritos morían. Pues yo les digo e insisto mucho, cuando surge el antisemitismo y sobre todo cuando surge de forma violenta y matan a judíos, es porque en la sociedad que nos rodea se está fraguando la tragedia. Y por eso empezaba diciendo que el antisemitismo afecta a toda la sociedad, no solo a los judíos. Y de hecho, yo les puedo decir, y créanme que conozco a todas las comunidades judías de España, pero vengo de Marruecos, donde he crecido hasta los 10 años, los judíos nos solemos integrar perfectamente en el seno de la sociedad que nos rodea. En Cataluña somos catalanes, en Andalucía somos andaluces. En Cataluña hablamos catalán, en Andalucía hablamos español, en Madrid hablamos español. Y defendemos los colores de nuestra región como el que más. Quizá por tradición, pero no todos. Reivindicamos el derecho a la diferencia, ese que consiste en poder cumplir con nuestras tradiciones o con nuestra religión o el respetar el sábado. Pero tampoco les digo, no todos. Yo que presido la federación no soy especialmente religioso y mis correligionarios, aquellos que me han votado como presidente de la federación, lo saben perfectamente. Y he sido educado en un ambiente absolutamente tradicionalista. Y sin embargo, yo no lo soy. Mi mujer lo es, yo no. Y me siento perfectamente integrado, ya lo decía Xavier cuando la presentación. No ha sido ningún problema crecer en un país musulmán y tener amigos musulmanes que mantengo, o haber hecho mis estudios en un liceo francés, o haber estudiado en un ICADE con curas, porque mis profesores eran todos padres. Y realmente no he tenido nunca ningún problema. Y de hecho, yo como presidente de la Federación niego que España sea un país antisemita. Lo que sí subyacen prejuicios y estereotipos, y ustedes lo saben perfectamente. Y nosotros nunca, pero lo digo a lo largo de la historia, ya lo decía la profesora de Botón, nosotros nunca hemos querido ningún tipo de privilegio en la sociedad, al contrario. O sea, además, por ley, por tradición, los judíos deben respetar las leyes del país que nos acoge. Eso es, en hebreo se dice din, es ley, es obligatorio hacerlo. Y no hacerlo va contra la ley. Y con todo y eso, nos han matado siempre. Y eso llama profundamente la atención. Y muchas veces me preguntan si hay razones, porque, como dice algún poeta español, a quien hemos denunciado en varias ocasiones, dice, si nos odian tanto, será por algo. Será porque a lo mejor de verdad somos muy malos, muy malos, muy malos. Y por más que uno lea, de verdad,
y no suelo nunca ser especial referencia ni a los premios Nobel ni a la contribución de los judíos al progreso y a la modernidad. Pero ustedes saben perfectamente que muchas de las cabezas que han liderado el progreso han sido judíos, independientemente de su condición. Cuando hablamos de Moisés o de Jesucristo o de Einstein o de Freud, su contribución no ha sido exclusivamente de la comunidad judía para adentro, sino ha sido para afuera, para toda la civilización, para toda la sociedad, para toda la humanidad. Y ha contribuido al progreso de la humanidad, de la sociedad en general, no solo y exclusivamente de los judíos. No han tenido ninguno de ellos precisamente una mentalidad de gueto. Y sin embargo, para la izquierda somos de la extrema derecha, para la extrema derecha somos de izquierda, somos los que hemos fomentado el comunismo más acérrimo. Para los ricos somos los explotadores de los pobres, para los pobres somos los ricos que explotan a los pobres. Es decir, siempre somos los malos de la película. Entonces, de verdad que esto debe llevar a la reflexión. Y debe llevar a la reflexión porque después ese tipo de prejuicios empapa a toda la sociedad, y eso hace enfermiza la convivencia. Fíjense en un ejemplo realmente terrible, que aquí ha pasado desapercibido, pero en el año 2006 en París, no hablamos de un pueblo, de un país árabe perdido, en guerra, en París, una serie de estudiantes musulmanes secuestran a un estudiante judío y lo identifican judío porque llevaba la kipá. Lo secuestran durante una semana, lo torturan en un sótano y luego lo matan. Ustedes me dirán si esto invita a la reflexión o no. Y bueno, esto sin hacer referencia a lo que ha ocurrido hace 21 años en Buenos Aires, cuando hicieron explotar la sede de la AMIA, la sede de la comunidad judía argentina, o referencia a lo que ha ocurrido en Toulouse cuando entran en un colegio, o en París recientemente en el supermercado, o en el Museo Judío de Bruselas, o en la puerta de la sinagoga de Copenhague. Y es ahora, en pleno siglo XXI. Entonces, ¿qué es lo que ocurre? En España, afortunadamente, no ha habido tal violencia, pero sí cuando el Maccabi de Tel Aviv, que representa al Estado de Israel en baloncesto, gana en la final de la Copa de Europa al Real Madrid, se producen 17.250 tweets fanáticamente antisemitas. ¿Se habrían producido estos tweets si el equipo que se hubiera enfrentado al Real Madrid no hubiera sido el representante de Israel? Y con respecto al humor negro del que iba a ser delegado de Cultura en Madrid, Zapata, les tengo que decir, el humor negro es humor negro, pero si se descontextualiza, contribuye a pasar un ejemplo o un mensaje equivocado a la sociedad. Y por eso nos reunimos con la alcaldesa de Madrid y le dijimos que eso no era sencillamente sano. Y mucho menos en un contexto como en el que estamos viviendo hoy. Tengo que decir, no obstante, que en España se han hecho progresos, que en la Ley de Educación, por primera vez desde el año pasado, se incluye el estudio del Holocausto
como obligatorio en el currículum de los niños. Y también tenemos que decirles que, a petición de la Federación, el Ministerio de Justicia incluyó dentro del Código Penal la reforma de los artículos 607, párrafo 2 y el 510, y se refundió en el 510, donde se recoge, donde se amplía la protección contra el delito de incitación al odio y al antisemitismo y contra la negación, y se penaliza la negación del genocidio. Pedimos que se incluyera la palabra holocausto, pero se utiliza la palabra que se utiliza en Europa, que es genocidio. Y eso nos parece algo importante, porque se condena esos delitos por vías directas e indirectas, y evidentemente estamos haciendo referencia a Internet. Con respecto a este cáncer que padecemos hoy, que es el Islam radical, desde la Federación de Comunidades Judías de España les tengo que decir que estamos tremendamente preocupados. Tremendamente preocupados porque da la impresión que desde los púlpitos de algunas mezquitas y desde algunas madrasás se da lo que se llama la enseñanza del odio contra el otro, del odio contra el infiel. Allí no hacen diferencias entre cristianos y judíos, a nosotros nos llaman judíos y a los cristianos les llaman cruzados. Y esto es una situación que, ahondando en un tema como este, en un seminario como este, nos tiene que invitar también a la reflexión. Y decía hace poco en una conferencia donde al lado mío estaban los representantes de los musulmanes de España, que a mí me gustaría ver a los líderes musulmanes moderados, que los hay, a líderes musulmanes inteligentes y cultos, que los hay, que ellos encabecen la manifestación a favor de la convivencia, a favor de la paz y en contra de los prejuicios. Ellos deben ser los primeros, no podemos ser solo nosotros. Esa interpretación sesgada y dura que se hace de algunas surat del Islam no llevará a nada bueno, no llevará a nada bueno. Ahora bien, eso se debe combatir también. No podemos ser complacientes al respecto. Esa gente no entiende de diálogo, no entiende de inteligencia. Y hoy en día son, sin lugar a dudas, los que más nos inquietan, porque desde muchas mezquitas salafistas que son sufragadas por otros poderes o por otras gentes o por otros países, se emite un mensaje muy pernicioso para la sociedad. Y aquí en Cataluña tenemos muchos ejemplos de ello. No solo en Pakistán, no solo en el norte de Irak, también aquí. Y nosotros, desde la Federación, hemos hecho siempre un llamamiento a los poderes públicos, porque realmente nos inquieta mucho. Y no afecta a los judíos, solo a los judíos. Empiezan con los judíos, pero afecta a toda la sociedad. Por eso yo les digo, desde la Federación, nuestro mensaje siempre es el mismo: educación, educación, educación. Y esa educación tiene que tener como fundamento el respeto por el otro. O como decía aquel filósofo francés, hablaba de la altérité, el respeto precisamente por la diferencia en el otro, esa que nos enriquece, esa que nos hace diferentes. Y solo ese respeto entre nosotros podrá llevarnos a la educación del aprecio. Y lo peor es la indiferencia. Por eso vuelvo a repetir y me congratulo de la celebración aquí en Barcelona de un seminario como este. Lo peor, el silencio, lo peor, dejarlo pasar. Ya lo decía el pensador inglés Burke: para que triunfe el mal, basta que los buenos no hagan nada. Muchas gracias.
Muchas gracias, Isaac Kerup. Más si cabe, digamos, en nombre y representación de todas las comunidades judías de España y teniendo en cuenta, por tanto, que es no, como has dicho, digamos, el único colectivo afectado por los prejuicios, porque acaba afectando a toda la sociedad, pero en este caso, pues, el colectivo afectado por el prejuicio que vamos a analizar a lo largo de este seminario científico sobre el tema del antisemitismo. Ara tindrà la paraula en Vicenç Villatoro, que és el director general del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. A mi se'm fa una mica difícil presentar aquest escriptor i periodista de casa nostra, perquè fa temps que jo ara explicaré una anècdota que no la coneix ni el mateix Vicenç. Jo tinc una relació com a lector llunyana, tan llunyana que era un premi de literatura juvenil que crec que es deia Joaquim Ruyra, papers robats que cremen en aquell moment. Però dita aquesta anècdota, que és molt personal, és simplement dels meus gustos lectors, afegiré que ha estat, a més de director general de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, i específicament vull fer menció a una sèrie de càrrecs institucionals o públics que ha tingut. Ha estat el cap de secció de Cultura de TV3 i el director del programa de llibres del Canal 33. I vull esmentar justament el tema cultural, de llibres o cultura, perquè justament, per tots coneguts, el poble jueu se'l coneix com el poble del llibre i durant segles, i sobre això hi ha molts estudis i moltes investigacions, durant segles ha estat gairebé l'únic dels pocs o gairebé l'únic poble que tenia tota la seva població, homes i dones, alfabetitzada, i tota la seva població, homes i dones, nens i nenes, sabien llegir i escriure. Si tenim en compte les dades de l'estat espanyol, que encara no fa 100 anys, encara no fa un segle, a la dècada de 1920, més de la meitat de la població espanyola era analfabeta, tenint en compte que fa més de 2.000 anys que el poble jueu està alfabetitzat, sigui nens i nenes, homes i dones, grans o petits, doncs volia fer esment justament aquesta part, com no sabia com en sortir-me'n amb la seva bibliografia, dir-ho, volia enfatitzar els elements més culturals de la seva tasca. Fer referència que a part, òbviament, de la dotzena de novel·les i altres llibres també, en aquest cas de no ficció, esmentar concretament el llibre Els jueus i Catalunya. I dit això, la presentació per part del director del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, que insisteixo que en aquest 2015 ha portat dues bones notícies, que és la primera taula rodona per tots els partits polítics que estan representats en el Parlament de Catalunya per parlar exclusivament de l'antisemitisme, i demà al vespre, tancant aquest seminari, tindrem la primera taula rodona de totes les entitats antiracistes que principalment treballen el tema del racisme, parlant, en aquest cas, específicament i exclusivament del tema de l'antisemitisme. Moltes gràcies, bon dia. Una intervenció molt breu, si em permeten, per donar-los la benvinguda a aquesta casa com a director del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. És una benvinguda sincera, però també és una benvinguda convençuda. El fet que hagin passat les coses que ja en sabia que han passat al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona entorn de l'antisemitisme, entorn del combat contra l'antisemitisme, no és una casualitat. Han passat perquè aquest és un bon lloc perquè hi passin. Estem en el quart seminari, jo he tingut ocasió de ser en els seminaris anteriors en llocs diferents i trobo que el seminari hagi vingut a parar aquest any al Centre de Cultura Contemporània és molt lògic. És molt lògic, és molt natural, estem encantats d'acollir-lo, però també creiem que heu trobat un bon lloc. És a dir, que nosaltres estem contents perquè veniu, però vosaltres veniu a un lloc que val la pena venir. Per què? Perquè probablement allò que fa el Centre de Cultura Contemporània i el que fa aquest seminari tenen moltes coses en comú. Tenen moltes coses en comú el que fa el Centre de Cultura Contemporània i el que fa, per exemple, la Fundació Baruch Spinoza. I aprofito l'ocasió per felicitar-la públicament per la seva trajectòria, per la seva activitat. Llàstima que el David Grebler no hi pugui ser. L'he trucat aquest matí dient-li arribo tard
perquè estic enganxat en els túnels de Collserola. I em diu, jo arribo tard perquè estic enganxat a l'aeroport de Los Angeles. Dic, home, em guanyes. Arribaré una mica menys tard jo, Em sap greu que no sigui el David, perquè jo crec que el David és una persona molt important, com són moltes altres aquí presents, però molt important en un enfoc que lliga molt entre el que vol fer la Baruch Spinoza i el que fem al Centre de Cultura Contemporània. Per tant, aquesta trobada avui és una trobada feliç. Tot i que alguns dels motius que ens trobem no són feliços. Per exemple, per què és una trobada feliç? Perquè aquest és un centre de cultura contemporània que té per objectiu explicar el present. Tant de bo, l'any que ve, el Seminari sobre Antisemitisme es fes al Museu d'Història. Però aquest any, i em temo que també l'any que ve, es pot i s'ha de fer a un centre de cultura contemporània. Perquè no estem davant d'un seminari per analitzar el passat o per només analitzar el passat, sinó que estem en un seminari per entendre el present. I és obvi que el present no s'entén sense les seves arrels al passat, però l'objectiu de la mirada d'aquestes arrels és explicar el present. Què vol fer el Centre de Cultura Contemporània? Explicar el present. Lamentablement, l'antisemitisme no és una dada de la història, no és una dada del passat, és una dada del present. I és una dada que ens trobem quotidianament en el present, en les seves formes més virulentes i en les seves formes que podríem anomenar més venials, però sense les quals les virulentes no es produirien. Certament, ho deia el president de la Federació de Comunitats Jueves, no hi ha hagut en el nostre àmbit grans fenòmens de violència com s'han produït en àmbits molt pròxims. Però hi ha un antisemitisme venial que ens trobem constantment en la nostra vida quotidiana. Probablement, estadísticament, la seva aparició més quotidiana, més present, més constant, és la banalització de l'Holocaust i la banalització del nazisme, que han esdevingut en el nostre entorn per dir-ho així, un tòpic constant i davant del qual jo crec que cal una immediata reacció cívica. Per tant, feliç que ens trobem en un centre de cultura contemporània, no feliç que el fenomen sigui contemporani, feliç i no feliç també que ens trobem en un centre de cultura. Perquè jo crec que més enllà fins i tot de la funció d'aquest any de parlar de l'antisemitisme en la seva intersecció amb el món de la creació, amb el món de la cultura, jo crec que per parlar de l'antisemitisme s'ha de parlar sempre de cultura. Perquè la cultura és un terme que sempre utilitzem en termes positius, sempre ve connotat com a positiu, però la cultura és tot l'àmbit de l'imaginari, tot l'àmbit del mite, tot l'àmbit de la creació al marge de la pròpia vida, és la vida mitificada. L'antisemitisme és, en bona part, un fenomen cultural. Un mal fenomen cultural. Hi ha formes de prejudici i de racisme que neixen de la vida i es projecten en la cultura. Permetin-me, i alguns de vostès ja m'ho han sentit, i per tant, perdó per la repetició, en la meva llunyana infantesa era una frase tòpica en la vida quotidiana, era quan feien un reportatge per televisió dels problemes racials als Estats Units, deien, no, a Espanya no som racistes. Els gitanos, però a Espanya no som racistes. Clar, diguem-ne, no hi havia matèria primera en la vida quotidiana per provocar els grinyols, les esquerdes, les dificultats que estan en el fonament de la major part dels racismes. Bona part dels racismes no són imaginables sense el seu objecte davant. A la meva ciutat, que és Terrassa, es van produir pogroms literalment antimusulmans, quan va haver-hi musulmans. Quan a la plaça pública de Terrassa la vida quotidiana provocava uns certs recels d'un amb l'altre sobre les olors, sobre l'ús de l'espai públic, sobre els sorolls. I això va generar uns conflictes. En el cas de l'antisemitisme no calen jueus, perquè el jueu que l'antisemitisme persegueix no és un jueu viscut, sinó un jueu imaginat.
I on s'ha imaginat aquest jueu? En l'àmbit de la cultura. No és que, diguem-ne, l'experiència del dia a dia es projecti en la cultura. És que l'experiència de la cultura es projecta en el dia a dia. L'antisemitisme és un racisme, per dir-ho així, en direcció contrària a l'habitual. Per tant, el combat contra l'antisemitisme, que és un combat sobre l'imaginari, sobre l'arquetip, sobre el tòpic, és un debat que s'ha de produir en l'àmbit de la cultura. Per tant, fer-ho en un centre cultural, en un centre que intenta explicar el present i el passat a través de la cultura, és especialment adequat. I acabo. Hi ha una tercera cosa que fa aquest seminari al Centre de Cultura Contemporània un matrimoni ben avingut, un matrimoni natural. El Centre de Cultura Contemporània és un lloc on intentem posar en relació el món acadèmic i el món cívic. És possible fer un debat acadèmic sobre l'antisemitisme, és possible, necessari, i es fa, i la universitat és un espai formidable per fer-lo. És possible fer mítings contra l'antisemitisme en l'àmbit polític. Però hi ha d'haver-hi un lloc on les dues coses es posin juntes, on, venint del món acadèmic, generem un discurs cívic. I això, que ho fem en general en tots els àmbits, ens sembla especialment oportú fer-ho parlant d'antisemitisme. Aquest seminari té un doble sentit perquè és saviesa acadèmica, però és també posicionament cívic. I qui diu cívic, diu inevitablement polític. Jo a vegades, canvio, dic el mateix però amb una metàfora diferent. Dic a vegades que la feina d'un centre de cultura contemporània com aquest és fer l'analítica del present. No soc gens bo amb els termes mèdics, però alguna proximitat hi he hagut de tenir per raons biogràfiques. Molt bé. Fem l'analítica del present. Quan et demanen l'analítica, almenys el que jo he vist, a vegades et demanen marcadors. Diu, bé, vostè... Hi ha marcadors. Marcadors en els que et troben símptomes dolorosos, símptomes incòmodes, símptomes no desitjables, però que a més actuen com a, per dir-ho així, com a marcador, com a senyal, com a l'ocell que baixa a olorar el grisó, com el senyal que hi ha una malaltia més grossa darrere del propi símptoma. L'antisemitisme és una malaltia, l'antisemitisme és un símptoma, però l'antisemitisme també és un marcador. És el millor marcador que hem trobat fins ara en la història de l'aparició no del grisó, sinó del totalitarisme. Quan olores antisemitisme, allà darrere, gairebé sistemàticament, hi ha pensament totalitari. Per què? Ho podríem analitzar llargament i segur que es farà, però simplement cal recordar la història. En el segle XX, cada vegada que hi ha hagut una aparició del pensament totalitari, el seu primer o un dels seus primers símptomes és l'olor d'antisemitisme. Va passar amb el nazisme, va passar amb el feixisme, va passar amb l'estalinisme i ha tornat a passar amb aquesta forma nova, però no tan diferent a les altres de totalitarisme, que és l'islamisme polític, que és el que anomenem convencionalment integrisme islàmic. Per tant, esteu fent aquí el que nosaltres volem fer. Analítiques amb marcadors, i analítiques amb marcadors per diagnosticar, però també per proposar teràpies. Teràpies que, en la mesura en què l'antisemitisme és un fet molt profundament cultural, teràpies que s'han de produir fonamentalment en l'àmbit de la cultura i, per tant, en l'àmbit on la cultura arriba a la seva difusió capil·lar, que és l'educació. Per tant, gràcies per haver vingut aquí, gràcies per haver-nos casat, gràcies per haver-nos trobat a la vostra disposició, però sobretot molta sort i molta bona feina en això que començareu a partir d'una estona, perquè no només esteu analitzant, sinó que volem, desitgem, demanem que ens ajudeu a curar. Gràcies i benvinguts. Moltes gràcies, Vicenç Villatoro.
I ara donaré la paraula a la comissionada d'Immigració i Diversitat de l'Ajuntament de Barcelona, Lola López. Abans, però, volia també, perquè crec que forma part de la lògica i de l'enfocament que tenim en aquest seminari, vull agrair també la presència entre nosaltres a Cristina Montenys, que és la coordinadora de l'Oficina d'Afers Religiosos de l'Ajuntament de Barcelona, i també, crec que insisteixo, forma part d'aquest enfocament, que tots plegats que hem contribuït cal agrair-ho, a Josep Lluís Marjalizo, que és el tècnic de drets civils, que també ha col·laborat molt en aquest acte. Per tant, és el que dèiem de tots els nivells i de tots els àmbits que es treballin, sigui la societat civil o sigui les institucions. I en quant a institucions, vull agrair a Isabel Escandell, de la Direcció General d'Afers Religiosos de la Generalitat de Catalunya, també la seva presència. I ara, en nom de l'Ajuntament de Barcelona i de les institucions públiques que estan compromeses i de fet obligades legalment a aquest article 40.8 de l'Estatut de Catalunya per erradicar el racisme, l'antisemitisme i la xenofòbia, donarem la paraula a la senyora Lola López, de la qual vull destacar una cosa. Primer, perquè és investigadora. I això és important en aquest seminari, que aborda els temes des del punt de vista científic, analític, i per tant el que vol és donar pautes d'anàlisi que ens millorin en com podem arribar a fer el mateix que es fan en altres universitats del món, en el qual això ens porta moltes dècades, no només anys, sinó dècades analitzant-ho molt millor, perquè hi ha molts més experts, molts més especialistes, però el fet que, a més de comissionada, provingui del món de la investigació, això és molt d'agrair. A més d'investigadora, i en aquest cas compartim amb l'enfocament que treballem els investigadors que estem en el CREA de la Universitat de Barcelona, doncs és enfocar, combinar, compaginar la investigació amb l'acció social i política. En aquest cas, ha estat directora del Centre d'Estudis Africans Interculturals, ha estat també membre de l'entitat Stop els fenòmens islamòfobs, i dèiem abans que els tres grans prejudicis són l'antigitanisme, l'islamofòbia i l'antisemitisme, per aquest ordre. També ha format part justament d'una de les coses que es pateixen l'antisemitisme és els rumors. Doncs en aquest cas ha estat membre de la comissió directora de la xarxa antirumors i de fet és activista d'una de les entitats que participarà a la taula rodona de demà, que és la Unitat contra el Feixisme i el Racisme. I ara ja presentar-la amb la que oficialment està present aquí, amb aquest bagatge al darrere, però està oficialment aquí com a comissionada d'Immigració i Diversitat de l'Ajuntament de Barcelona, i bé, doncs farà la inauguració oficial ja d'aquesta quarta edició del Seminari Internacional sobre Antisemitisme. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Bon dia a tots i totes. Volia agrair a la Universitat de Barcelona, a l'organització d'aquest seminari, al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, que hagi ofert aquesta casa tan magnífica, i a la Fundació Baruch Spinoza, que amb això volia fer un petit comentari. Fa un parell de setmanes vaig estar al Museu Jueu de Berlín, convidada per un acte que feia aquesta fundació, i que parlant de lo que parlava abans el senyor Querub, de la integració dels jueus a les societats en les quals hi viuen, amb aquest seminari que em van convidar a la Fundació Baruch Spinoza m'encantava el títol, perquè el títol era Com integrem a la societat majoritària. Perquè sempre parlem de la integració dels grups, diguem-ne, més minoritaris, i en aquest cas la pregunta era, me la vaig copiar i ara la utilitzo habitualment, que és com integrem a la societat majoritària. Bé, dits d'aquesta anècdota, vull començar amb el que portava preparat. Porto un paper, soc bastant nova amb això del comissionat. Fa un mes i mig que vaig ser nomenada comissionada d'Immigració, Interculturalitat i Diversitat. Això comporta que aquests tres prejudicis tan presents a la nostra societat, que ha dit en Xavier Torrents, els prejudicis contra els gitanos, la islamofòbia i l'antisemitisme, em cauen a mi dins de l'Ajuntament de Barcelona. O sigui, tinc un bon paquet. Doncs una de les primeres coses que em vaig trobar sobre la meva taula va ser la invitació per participar en la inauguració del quart seminari sobre antisemitisme.
Vaig acceptar immediatament aquesta invitació per diverses raons. La primera i fonamental és perquè crec que és d'enorme importància la lluita contra la discriminació de qualsevol tipus de discriminació, de qualsevol tipus d'exclusió, etc. Sigui aquesta per motius religiosos, ètnics, econòmics, d'opció sexual o de qualsevol altre tipus. Jo crec que les persones han de poder viure lliures de prejudicis, en pau i en llibertat a la seva terra o als països de destinació si és que han decidit migrar. I vaig entendre que, evidentment, aquest seminari treballaria per aquests principis aplicat en aquest cas als pobles semites. Però també em va semblar molt interessant perquè defenso que cal mantenir viva la memòria històrica. Jo crec que moltes vegades, per exemple, tant en temes relacionats amb l'antisemitisme com en temes, per exemple, de migracions, tendim a oblidar la nostra pròpia memòria. Jo crec que cal mantenir viva la memòria històrica, una memòria que ens recordi amb freqüència la vergonya del succeït a Europa en l'època nazi, la persecució contra el poble jueu i també altres persecucions que no estan en relació amb aquest seminari, l'Holocaust, el crim de l'apartheid en el gueto de Varsòvia, etc. Jo crec que aquest record constant ens ha de servir perquè el que va ocórrer en el passat no es repeteixi en cap altre poble, que la defensa dels drets humans, el respecte a la legalitat internacional, siguin el marc de la convivència sense racisme ni apartheid. Jo crec que aquest record ha de mantenir-nos alerta per lluitar amb totes les nostres forces contra diferents perills. El perill, i crec que possiblement ja no és el perill, sinó que és una realitat, malauradament, d'una revifada dels sentiments antisemites que lamentablement veiem que amb una certa recurrència, i és el grisú que es deia abans, es desperten de nou, sobretot en èpoques de crisis econòmiques i de valors com el moment actual. També ens ha de mantenir alerta per lluitar contra el perill de reconstruir una i altra vegada un imaginari col·lectiu basat en estereotips rancis i caducs sobre el poble jueu i que, al igual que totes les imatges estereotipades sobre qualsevol col·lectiu, uniformitza i difumina l'enorme diversitat i riquesa del que significa ser jueu. També el perill que es produeixi en qualsevol lloc del planeta intents de genocidi, aniquilació o persecució d'un poble per raons ètniques, identitàries o religioses, siguin aquestes perpetrades per qui sigui. Però també espero que seminaris com aquests serveixin per alertar-nos d'altres perills molt subtils, però que crec que també fan molt de mal a la lluita contra l'antisemitisme. Per exemple, que la manipulació d'aquest sentiment totalment lògic i normal de vergonya i culpa que té Occident pel succeït durant i abans de la Segona Guerra Mundial. Que aquesta manipulació, el perill que aquest sentiment de culpa ens faci caure en el parany que des d'alguns sectors se'ns tendeix i que crec que pretén confondre'ns amb discursos maquiavèlics que equiparen, per exemple, antisionisme amb antisemitisme. Tampoc vull que caiguem en un altre parany que seria confondre poble jueu i estat d'Israel. Sense caure en aquest parany, des de l'Ajuntament de Barcelona, que ara mateix represento, l'Ajuntament lluitarà per tenir una ciutat de drets inclusiva i solidària, una societat en la qual el meu desig va una mica més enllà del desig del senyor Querú, o sigui, una ciutat en la qual les manifestacions per la pau siguin liderades per musulmans moderats, per jueus moderats, per cristians moderats i per laics moderats, perquè una fòbia que no s'ha esmentat en aquest seminari, que jo crec que està present i que també hem de tenir en compte, és la religiofòbia. Estem en un moment en el qual totes les religions, per una part de la societat, són sospitoses. Aquest tema jo crec que també l'hem de tenir en compte. Doncs en aquesta ciutat que volem des de l'Ajuntament de Barcelona volem treballar per la igualtat contra tot tipus de discriminació, tal com recull precisament l'article 40.8 de l'Estatut de Catalunya. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I ara, abans d'endegar ja pròpiament el que és el seminari i les ponències, esmentar dues coses. Una és
que és aquesta quarta edició, és l'edició que fins ara ha estat la més nombrosa en quant a persones inscrites. A data d'allí ja superàvem la xifra de 150 persones inscrites, quan això hi havíem arribat l'any passat, però durant el seminari, que no prèviament a la inauguració del seminari. Per tant, en aquests moments, ahir a la nit havia 153 persones inscrites en aquest seminari, per tant, vol dir que almenys preocupa o motiva o interessa cada cop a més persones treballar un d'aquests 3 prejudicis que parlàvem que afecten més la societat catalana. I ara una qüestió simplement logística. Les properes conferències, la primera, la del senyor David Peterson, es farà en anglès, la del senyor Marc Crapez es farà en francès i a la tarda el senyor Malte Holler, per exemple, també es farà en anglès. Per tant, les persones que necessitin els aparells de traducció, ara hi haurà 5 minuts per sortir fora, demanar els aparells de traducció i, per tant, les persones que tinguin dificultats per escoltar en anglès o després en francès. Però tant si és francès o anglès, demanaríem que sigui ara, que diguem-ne, en el cas de, si necessiteu els aparells de traducció. I queda inaugurat i moltes gràcies a totes les persones que heu estat a la taula, perquè és molt important per la continuïtat d'aquest seminari justament totes les paraules i tot el que heu dit, perquè entre altres coses jo crec que no us heu cenyit a una inauguració estrictament oficial, sinó pel bagatge de cadascú de vosaltres heu tret de dins del vostre cor allò que realment sentiu i us ocupa i us preocupa. Moltes gràcies.